agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Estan veient aquest vídeo, aquestes imatges que estan relacionades directament amb l'assumpte que ens ocupa en este test de magazín a Telesafor. Anem a parlar, l'excusa d'aquest programa és el plàstic compostable. Què és el plàstic compostable? I és que hi ha molta lletra menuda a tindre molt en compte per part de totes i tots per a ser completament respectuosos amb el medi ambient. Clar, plàstic compostable. Què és compostar? Compostar implica la degradació de materials que es converteixen en un abon orgànic que enriqueix els sòls amb nutrients. Els materials compostables es degraden produint diòxido de carbono, aigua, compostos inorgànics i biomassa sense deixar residus tòxics visibles o que es puguen distingir. Hola, molt bona vesprada. Ja veuen, anem a parlar d'aquesta qüestió que tots i totes tenim molt a veure, perquè ja sabem la relació que tenim tan negativa amb el plàstic o l'ús tan negatiu que fem d'aquest material. I anem a parlar d'aquesta qüestió, podríem dir, amb tots els experts que es creuen i molt això respecte al medi ambient. Són representants fundadors de Plàstic Preciós. Jon Lera, Jon, molt bona vesprada. Bona vesprada. També ens acompanya com a un dels membres i fundador, Adrià Tallada. Adrià, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. I Vicente Pellicer, bona vesprada. Bona vesprada. Jo crec que la primera pregunta que podríem fer, vos he presentat com a fundadors de Plàstic Preciós. Abans de parlar del contingut, què és Plàstic Preciós? Recordem. Sí, bueno, Plàstic Preciós, la Safor en concret, som nosaltres, és una associació sense ànim de lucre, que treballem per a conscienciar sobre el roïn que és els plàstics d'un sol ús i reduir també el consum d'aquest tipus de plàstics. I llavors el que fem és triturem plàstics que no són compostos, això ho parlarem després, sí. Triturem els plàstics i li donem un nou ús a través de... ho calfem i fem objectes com pot ser clauers, pendientes... Jo he vist els últims perquè teniu una pàgina de Facebook aixòs clauers que heu fet arreplegant els plàstics i tratant-los. Sí, correcte, també efectivament arrepleguem plàstics, fem netejades de platges, sí. D'espais naturals, també en Vialonga hem estat per molts puestos fent netejades de platges i d'espais naturals i en aquests plàstics també intentem fer nous productes. I és un projecte, és important comentar que és un projecte global. Està tot el món, així la Safor portem nosaltres, però està tot el món i és un poquet lo bonic, és una comunitat global que treballem conjuntament, de forma local, però al final és global i això ho fa que tinga molta més força. Mm. Bueno, sabeu que teniu moltes iniciatives en marxa que demostren aquesta connexió que teniu en l'àmbit internacional, podríem dir. Clar, la segona pregunta, anem a parlar de plàstic compostable. Jo no sé, en aquest cas, Adrià, si podies explicar-nos exactament allò del plàstic compostable, o hauríem de tornar un poc més enrere per començar per l'origen? Sí, a veure, el món del plàstic és un món molt complicat i el plàstic compostable és un plàstic relativament nou, llavors sovint es barregen diferents conceptes com bioplàstic, plàstic biobasat, plàstic biodegradable, plàstic compostable, llavors és bastant complicat.
hauríem de començar per l'inici, que seria per separar els dos tipus de plàstic, els dos grans tipus de plàstic, entre cometes, segons el seu origen. Actualment, a part del plàstic convencional, el plàstic que ve dels combustibles fòssils, que és el que tots coneixem, existeix aquest nou plàstic que prové de fonts de biomassa, que són fonts naturals, com la patata, com la soja, com la dacsa. En aquest cas, aquest plàstic no utilitza recursos fòssils, sinó recursos que regeneren, però igualment segueix tenint molts dels problemes que té aquest plàstic convencional. Un cop sabem d'on ve el plàstic, sí que podem parlar sobre quin plàstic és biodegradable, quin plàstic és compostable, quin no es biodegrada i quines diferències hi ha entre ells. El primer concepte seria què és quan un material es pot biodegradar. Com bé has dit abans, és quan els microorganismes poden descompondre en nous compostos. En aquest cas, el plàstic tradicional no es biodegrada, sinó que es va trencant en peces cada cop més petites, s'acumula en el medi ambient en forma de microplàstics i acaba enverinant els nostres ecosistemes, inclús a nosaltres mateixos. Aquí és on apareixen aquests nous plàstics que són biodegradables, que són plàstics que sí que es poden desfer a través de microorganismes i no enverinen el nostre entorn. El que passa que les condicions en aquests plàstics es poden biodegradar no estan ben clares. Com heu vist en el vídeo, aquest tipus de plàstic ha estat un any, per exemple, submergit en aigua i quan l'han tret és perfectament funcional. Això per què és? Perquè el plàstic biodegradable o el compostable, que ve a ser el mateix concepte, el que passa que quan es biodegrada es converteix en compost, necessita unes condicions molt específiques perquè es biodegradi o es converteixi en compost. Clar. Aquestes condicions es donen pràcticament només en plantes industrials. Llavors, perquè aquest plàstic realment sigui compostat, ha d'arribar a aquestes plantes industrials. I aquí apareix el problema de com arriba aquest plàstic a aquestes plantes. Clar. Arriba, no arriba. Aquest plàstic l'hauríem de tenir al contenidor marró, que és el contenidor... En aquest moment no està molt present en la nostra comarca, per exemple. No, aquí almenys, a la platja de Venècia, que és on visc jo, no tenim contenidor marró, desgraciadament. Llavors, clar, aquest plàstic no arribarà mai a aquestes plantes de compost. Llavors, si aquest plàstic acaba a la natura, aquest plàstic acabarà enverinant els ecosistemes com qualsevol altre plàstic, perquè no es descomposarà, sinó que es anirà trencant en microplàstics i s'acumularà també en el medi ambient. En este cas, el que podríem pensar moltes vegades és per anar trencant mites, xafar terra i saber realment el que estem fent. Allò de, bueno, tinc una... Pues, m'ha comprat algun producte que va envasat, mire l'etiqueta, que això també és una altra, n'hi ha que saber interpretar les etiquetes, posa biodegradable, me manxa la muntanya, és biodegradable, el llance, això mai. No, això mai, clar que no. De fet, aquest concepte de biodegradable, com he dit, és en unes condicions molt específiques, unes condicions que a la naturalesa no es donen. Llavors, aquests plàstics haurien de poder tirar-se al contenidor orgànic i anar a una planta de compostatge. Però és difícil. A més, com bé dius el tema de les etiquetes, moltes vegades veiem que posa bioplàstico en una etiqueta. Això no significa ni que sigui biodegradable, perquè molts plàstics que, com hem dit, es poden fer amb matèria, amb biomassa, amb patata o amb dacsa, aquests plàstics pot ser que no siguin biodegradables tampoc, perquè es modifica tant la patata que el que tu tens a les mans no té ja quasi res a veure amb aquella patata. Llavors aquest plàstic hauria d'anar al contenidor groc també. Bueno, veiem que no és fàcil el saber després que la nostra acció del dia rere dia és la correcta, després que el sistema que hi ha de replegada del FEM seguisca aquest procés per a ser reciclat i que acaben aquestes indústries que tu acabes de dir. Clar, tot això ens porta a parlar, Vicent, de la nostra actitud el dia rere dia, aquesta relació amb el medi ambient, i ahí ja entrem al concepte d'economia circular, no? Que també sembla que no és fàcil, o sí? Bueno, sí que és fàcil perquè ho podem aplicar a accions que realitzem dia a dia. L'economia circular nosaltres la reivindiquem com una alternativa al consum i seria com l'aprofitament al màxim dels recursos que té el planeta Terra. Per dir-ho d'alguna manera, seria l'antítesis de l'usar i tirar. Clar, nosaltres tenim objectes, tenim que pensar que este recurs, per exemple, el plàstic és un recurs finit. Tenim que aprofitar-lo tantes vegades com siga possible. Primer,
tenim que reduir el seu consum. Clar, no té sentit gastar plàstics sense considerar com si no n'hi hagués demà. Si no veno mañana. Exacte. Després, el que ja existeix es té de reutilitzar. Tenim que gastar-lo tantes vegades com siga possible. Quan aquest objecte de plàstic acaba la seva vida útil, el que s'ha de fer és reciclar-lo. El plàstic és un material que recicla molt bé. Hi ha plàstics que es poden reciclar tantes vegades com sigui possible. Reciclar és transformar-lo en una matèria prima i donar-li una nova vida, com va dir John, en objectes d'ús quotidià, per exemple. Entonces, ja que existeix, ja que està aquest plàstic creat, tenim que gastar-lo i reciclar-lo tantes vegades com sigui possible, que és el que nosaltres reivindiquem. També podem fer accions del dia a dia, com els nostres oients podran veure, és reduir el consum de plàstic. Cada vegada és menys comú l'ús de bolses de plàstic en el supermercat. La gent s'ha conscienciat més i gasta bolses de tela, bolses de ràfia, que poden utilitzar moltes vegades i així evitar cada vegada que vas al supermercat consumir dos bolses o tres de plàstic. Sí. O les botelles de vidre o metall, també és una alternativa front a les botelles de PET. Bueno, enseguida está así, porque mira, parlant de contaminació, de respecte al medi ambient, acaba d'arrencar un cotxe que ha estat apretat en l'accelerador i està veient que és com si fos boira completament, que està entregant-nos tot el fum. En accions com aquestes, haurien d'evitar-se, no? Jo tenc la ITV, mama, perquè sí. Això molt clar no està al cotxe. Bueno, són coses del directe. Deia, clar, comentem en este cas, i voldria fer una reflexió entre tots. Clar, vist que el plàstic no pot desaparèixer, seria buscar alternatives al plàstic que fa ese dany, no? al medi ambient. No? Clar, alternatives, pues, tenim que buscar alternatives per a no consumir plàstic. El plàstic el tenim clavat en les nostres vides. Mirem on mirem, vegem objectes de plàstic d'ús quotidià. En la nostra casa tindrem plàstics per tots els costats. Estan els plàstics d'usar i tirar, que són els que més tenim que evitar, ja que no té sentit que un material que dura tants anys, que té una vida tan llarga, es gaste tan poc. I tenim que buscar objectes que siguin més respectuosos amb el medi ambient i que al mateix temps es puguin reutilitzar moltes vegades. Sí. Bueno, vosaltres comentàveu que feu moltes accions també de neteja del medi ambient. Hem parlat més d'una vegada sobre aquestes iniciatives. Clar, arreplegueu quantitat de material, entre ells plàstic, i tot això és el que després aprofiteu també un poc per a fer aquest tipus de productes que realitzeu? Sí, part d'aquest residu sí que el podem reutilitzar i el podem transformar en nous objectes, però desgraciadament no tot el podem reutilitzar, perquè el plàstic, un cop el tires a la natura, el que passa és que perd moltes de les seves propietats i ja no és reciclable. Per això és tan important que aquest plàstic no arribi a la natura, perquè netejar la natura és una cosa que és molt necessària, però desgraciadament aquell plàstic no es podrà tornar a utilitzar. Llavors el que hem d'evitar és que aquell plàstic perdi les propietats, perquè com ha dit el meu company, hi ha plàstic que es pot reciclar quasi infinites vegades. Tu agafes l'objecte, el tornes a triturar, fas la gransa, que és la matèria prima, i tornes a fer nous objectes. Però amb el plàstic que ha passat molt de temps al mar o amb el plàstic que ha passat molt de temps a la naturalesa, això ja pràcticament és impossible. Per aquest plàstic ja ha perdut moltes de les seves propietats, segueix sent nociu pel medi ambient, però ha deixat de ser útil, a més. Vosaltres, molt de temps porteu com a plàstic preciós? Portem uns 4 anys, no? 4 anys. I en aquests 4 anys, l'experiència, el balanç que faríeu, és per assustar-se, per decepcionar-se, en quant un poc aquesta actitud tan negativa de la ciutadania en general, perquè ne som també moltes persones que tenim trellat i respectem el medi ambient, però en aquests anys, quin seria el balanç que faríeu respecte a aquesta consciència social de cara a l'ús d'aquest tipus de materials, per exemple? Bueno, per a mi és molt positiu. Com a grup nostre anem a escoles a fer tallers, sobretot, i per a mi i per a nosaltres crec que és molt positiu veure que els xiquets i les xiquetes avui en dia saben prou més que molta gent que és adulta ja, i moltes vegades ens sorprèn, perquè quan fem un taller sempre comencem fent preguntes, què és el plàstic, d'on ve, i coses així, i els xiquets i les xiquetes, de veritat que és
amb altres moltes vegades ens quedem, ja estic com sàpies coses. Sí, sorprèn. Sí, sorprèn molt. Coses dels xiquets que fem els tallers ens ensenyen a vegades coses i també com a que ens tranquil·litza veure, com diu John, el conscienciats que estan. I pensem que a través d'ells, dels xiquets i de les xiquetes, es pot arribar als pares i als abuelos. O sigui, els sectors que ja tenen com el cap més quadrat, per dir-ho d'alguna manera, si jo vaig i li dic des de reciclar, de mi passarà, però si li ho diu el fill o la filla, pot ser que canvien el xip. És trencar hàbits, jo no sé, arribar a aquesta gent més menuda, en el cas, perquè tu estaves explicant-nos ara els tipus de plàstics que hi ha, clar, és un món completament desconegut, saber la lletra menuda, costa arribar a la gent més jove i fer-los entendre realment tots aquests tipus de plàstics. Sí, bueno, en aquest cas el nostre taller és un taller molt dinàmic, ells poden veure i poden tocar i poden participar del procés de reciclatge i a més moltes vegades és més fàcil explicar-li aquests conceptes als joves que no intentar canviar el comportament de la gent gran. De fet, un dels nostres objectius és fer entendre als joves, als nens, la importància del reciclatge, perquè aquests nens el dia de demà seran adults i al final seran els que hauran d'educar els seus fills una altra vegada sobre aquests conceptes, que creiem que són molt importants. Ens sembla molt difícil conscienciar la gent adulta i molt més fàcil conscienciar els nens, la veritat. Sí, a través d'aquesta revolució, podríem dir, mediambiental és més, més visible, no? Estem parlant d'alternatives, no? Parlant d'aquesta economia circular, evidentment, costa molt trencar, que desaparegui el plàstic. Jo crec que per la indústria que hi ha muntada mateix el sistema va retroalimentant-se per a evitar trencar. Però n'hi ha, en el vídeo he pogut veure que n'hi ha altres tipus de matèries que per a fer aquests cuencos, aquestes bandejes, que podrien ser completament alternativa, respectuosa, mediambientalment parlant, al plàstic. Però arribar a aquest canvi complet, i quin tipus de materials són els que servirien com a alternativa a aquest plàstic, per fer bandejes, per exemple? Clar, a veure, realment trobar-li una alternativa al plàstic a dia d'avui és molt difícil, perquè el plàstic és molt barat de produir, és molt barat de transportar, dura molt, llavors tu pots produir molts plats de plàstic, guardar-los i que no es fan malbé. Llavors, una de les maneres d'aconseguir aquest canvi és que la gent deixi de consumir aquest tipus de producte i l'empresa deixarà de produir-lo, o que es legisli en contra d'aquest tipus de producte, que la Unió Europea ho està intentant amb els plàstics d'un sol ús, es va intentar posar aquesta taxa a les bosses de plàstic, però clar, això és difícil de fer. Les alternatives, com tu deies, bueno, sí que és veritat, hi ha alternatives que són com amb pell de taronja, que es pot premsar i escalfar i fer algun tipus de plats o de bandejas. El que passa és que realment no poden competir a nivell industrial amb el plàstic. S'ha de provocar el canvi. No, difícilment trobarem una alternativa que estigui a l'altura del plàstic en aquest sentit. De moment anem pas a pas i intentarem reduir, no?, el dany que fem de cara a aquest objectiu final, que és l'economia circular del que es parlaves abans. Per exemple, una manera que podem fer nosaltres com a usuaris és el consum de productes locals. Així evitaríem, tal vegada en vaixelles i tal, no, però en envasos sí, si consumim fruita de temporada, si consumim productes de la nostra zona, estem afavorint que no es tinga que envasar tan hermèticament i estem, a banda d'afavorir l'economia de la nostra zona, estem evitant que el consum de més plàstics, que és algo que en el nostre dia a dia podem promoure i aplicar-ho. Bueno, estàvem parlant abans d'aquestes connexions que teniu dins, podríem dir, d'aquest moviment. Vosaltres teniu una pàgina de Facebook, Plàstic Preciós La Safor, i ahí veiem, estan publicats pues moltes fotografies sobre les iniciatives, també el que comentàvem, que és el que s'ha portat a aquesta entrevista, és el plàstic compostable la solució? Com veiem, ahí n'hi ha molt que dir. I parlàveu d'una iniciativa, una última iniciativa, que parla, està relacionada amb Nigèria, per veure també aquesta connexió que teniu amb tot el moviment internacional. Sí, justament com parlava al principi, al ser un moviment internacional global, pues a vegades ens contacta gent de països també com Rússia, que també estan molt a tope en el tema d'aquest plàstic preciós, i van parlant, i en concret aquest cas de Nigèria, no em recordo si va ser per e-mail o per Facebook o com va ser,
però ens van contactar i ens van demanar si podíem fer-li les màquines, bueno, en concret l'extrusora, no, la injectora és. Sí, la màquina injectora. Una, la que injecta plàstic, i res, li van construir i justament ahir va vindre a replegar la transportista i la va, sí, la va enviar per acá a Nigèria. Sí, sí. I també, en Rússia teniu ahir també contactes de línies de treball? Sí, bueno, a Rússia sobretot estan molt a tope, com ha dit Ion, i el que fem és intercanviar coneixement, perquè és un projecte que sí que deu tenir uns 4 o 5 anys, el de... Sí, Precious Plastic, més o menys, deu tenir uns 4 o 5 anys, però sempre està evolucionant, estan sortint màquines noves, està treballant diferents plàstics de diferents maneres, i de fet, just amb Rússia estem parlant amb un taller i per veure com es pot reutilitzar el PET. En aquest cas, nosaltres, amb les nostres màquines, no podem reciclar el PET, que és el que ha d'anar al contenidor groc, sobretot, molt important, sí. Però estem treballant en aquest sentit, per poder fer, per exemple, filament 3D, per imprimir amb les impressores 3D, i a veure si d'aquesta manera podem treballar amb el PET també. Bueno, veiem que som molts fronts els que tenim afortunadament, hem d'anar posant el punt final a aquesta xerreta, jo no sé si ha quedat alguna qüestió més a dir o algun últim missatge que voldríeu llançar per a tancar esta entrevista, qualsevol dels tres. Sí, no, que al final nosaltres una de les coses que pensem que estem demostrant és que treballant com una comunitat per un bé comú es pot canviar el món, són xicotes granes d'arena que anem ficant en diferents punts del món, que pensem que els sumen en positiu, aporten en positiu, per a fer aquesta transició a un món millor. Així és, encara que moltes vegades sembla que aquesta lluita és allò de David contra Goliat, però bueno, poquets, molts Davids, pues podran en el Goliat. Moltes gràcies per venir a acompanyar-nos, Jon, Adrià, Vicent, com a membres fundadors d'aquesta fantàstica entitat que és Plàstic Preciós, que tenim ací a la nostra comarca, i veiem que no pareu, i això és molt bo perquè és per aquest interès, aquest benefici general, i que també el medi ambient es mereix que es treballi per al seu respecte. Moltes gràcies. I ja sabeu on estem, per si teniu alguna altra història que contar-nos, alguna altra línia de treball, escrideu i parlem sobre ella. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Posem el punt i final, ja saben, el motiu era si la solució, el plàstic compostable era la solució definitiva, és un bon camí, però hi ha que parlar molt al respecte i ja hem vist, és una de les moltes línies de treball que tenen en aquesta entitat Plàstic Preciós en la nostra comarca. Posem el punt i final, esperem que hàgim posat nosaltres un granet de sorra en aquesta consciència social pel respecte al medi ambient, perquè depèn de nosaltres en el dia rere dia. Gràcies i fins la pròxima, Gassim. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.